Quan només falta una setmana pel pregó de les festes de Gràcia, alguns carrers ja pugen la marxa per tenir a punt els guarniments el dia 14 a la nit. La majoria ja van escollir el motiu decoratiu acabada la festa de l'any passat i durant 12 mesos li han anat donant forma fins que ha arribat l'hora de començar a muntar. Aquest cap de setmana van posar els tensors, o sigui, el fil d'acer que va al voltant de les parets i que creuen en alguns trams per tal de l'estructura de tot el carrer. Ara el Joaquim està posant el que és fil de pescar, que travessa tot el carrer, que és on penjarem les coses. Aquest any el motiu és una impremta antiga, i bueno, després la gràcia una mica és que tot el sostre va ple de lletres i hem anat posant precisament el nom de tothom que d'alguna manera ha col·laborat en el carrer. Al carrer de Joan Blanques hi treballen aquests dies una vintena de persones habituals de l'associació i totes les mans voluntàries també hi són benvingudes. Per mi això ha estat un plaer trobar aquest espai buit d'uns mesos d'estiu, que no sabia com omplir-los, i he trobat una feina molt important que considero que és treballar pel barri, que és molt, molt, molt beneficiós. Els primers sostres decoratius ja estan penjats i alguns dels elements que s'han mantingut en secret des de l'estiu passat surten al carrer. Això són uns peixos que van penjats 20 d'un color, en total 140 van. Unes bombetes que porten a dintre i il·luminem tot el carrer amb peixos amb bombilles de 60. Li hem posat mar endins perquè representa que estem al fons del mar. És molt simple el guarnit aquest any, és uns peixos i els animalets que l'acompanyen, i ja està, és un fons marí. La majoria dels materials són reciclats i donats pels mateixos veïns, mobilitzats per les associacions a través de les xarxes socials. Als vespres l'activitat ja comença a ser frenètica per enllestir els acabats i els retocs de pintura. Tot i això, ningú els estalviarà les corredisses de l'última nit abans de la inauguració.